Tindrem una entrevista, no? Farem una entrevista molt especial a l'Elisenda Pelusi. Què tal? Bona tarda. Bueno, anem a parlar amb ella, si podem. Elisenda Pelusi, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Què tal? Bona tarda. Tots, des de la diversitat ideològica, des dels diferents partits, des dels diferents corrents, des de les diferents maneres de ser orígens, ens posem d'acord per un objectiu compartit. Vam ser capaços de fer-ho l'1 d'octubre per fer el referèndum contra tot un estat. En directe. Falten 5 minuts per 3:45 de la tarda, en directe des de Vila Maria Cristina, aquesta programa especial de l'equip de Sants 3 Ràdio. Anem ara cap a l'espai de convidats. Carles Ferrés, què tal? Bona tarda. Socis paguen una quota i amb aquestes quotes es financien els lloguers i manteniments de la seu nacional i les seus territorials. Diferents punts que hi ha de l'Assemblea durant el recorregut d'aquesta concentració i us podeu apropar i preguntar. A totes les parades de l'Assemblea al llarg del recorregut del